El Reglament General de Circulació s'ha reformat i el govern ha aprovat per decret tota una sèrie de mesures amb les que es pretén augmentar la seguretat de conductors i vianants. Sancions més dures per utilitzar els mòbils sense mans lliures i per no utilitzar correctament el cinturó o el casc, de 6 i 4 punts menys en el carnet respectivament. Canvien també les velocitats màximes permeses per circular dins ciutat. Màximes de 20 km per hora en vies amb plataforma única de calçada i vorera, de 30 km per hora a vies amb un sol carril per sentit de circulació i de 50 en vies de dos o més carrils per sentit de circulació. ¿Qué me parece? No lo sabía. Pero no sabía, troppo por poquito. Creo que es demasiado despacio, ¿no? 30. Tot i sa sorpresa, molts consideren que aquesta mesura sí que reduirà els accidents de trànsit a l'entorn urbà. Todo lo que sea para evitar un accidente, me parece bien. Hay un montón de pasos peatonales, una zona de residencia, sí. Para mí me parece súper bien. Habrá que intentarlo. Habrá que poner nuestra parte. Aquests nous límits, però, no s'aplicaran fins passats 6 mesos de la seva publicació en el BOE. Serà llavors quan veurem si la ciutadania compleix o no. Me parece una vergüenza. Solo tienes que ver el coche que llevo y cómo voy a salir.